posant el teu títol de ficcions televisives de Bonanza a Joc de Trons. És prou il·lustratiu per al canvi que vols explicar tu de les sèries? Bueno, vaig agafar Bonanza perquè em sonava una sèrie que tothom, més o menys vista o no vista, tothom coneix. No ho sé, no? A partir d'una certa edat tothom coneix Bonanza, no? Però, bueno, com a model, diríem, de sèrie clàssica, amb una certa, diríem, amb una certa singularitat, no? Vull dir, Bonanza és una de les... El recorregut és molt llarg. Sí, bueno, fa una mica de... Clar, tindrem que posar portes, però, bueno, vull dir que no és un curt, bueno, intentaré, veurem imatges, veurem capçaleres, sentirem temes musicals que són molt importants, tots tenim una... Dius, traeré ustedes por 25 pesetas, doncs és possible, no? Des de Bonanza al Virginiano, i tinc cançons que, bueno, doncs una mica com evoluciona això, no? I posarem imatges, veurem alguna cosa de Dexter, veurem alguns principis de sèries per veure com es presenta el personatge. En aquest sentit, perquè trenca una sèrie de tabús, per exemple, això en parlarem, la presència del cadàver, la televisió del cadàver no existeix, el cadàver sempre queda fora de camp o tapat amb una manta al màxim, però a partir de Twin Peaks, amb el cadàver de Laura Palmer, aquell cos, el que deia Poe, una mujer bella muerta és la millor història, doncs aquesta idea del cadàver d'alguna manera començarà a ser un referent en totes les sèries de modernitat que tenim, CSI, hem fet autòpsies a diestro i siniestro, no? Llavors, clar, Los Sopranos sí que marca un punt, primer perquè ve per l'HBO i perquè és una sèrie d'una manera més ampla o tal, no? És el que hi ha, no passarem això, personatges, estructures, també en funció del públic que tens davant, no? Vull dir que pot ser més divertit o menys divertit. Però, bueno,